De fet, la nostra companya Ainhoa Machí està allà en Nazaret, ha pegat una volta pel barri i a veure, Ainhoa, no sé si hi haguera, tant de bo hi haguera alguna novetat, has pogut parlar amb els veïns, se sap alguna cosa de Zorro? Ximo, malauradament no tenim ninguna novetat, però nosaltres hem estat durant tota la vesprada a este barri de Nazaret i hem pogut veure cartells com este, cartells que alerten de la desaparició de Zorro, perquè molts veïns estan volcats amb esta recerca i amb nosaltres tenim a Josefa, amiga de Bruno i veïna de Nazaret. Continueu buscant, no? Continueu amb la recerca. Sí, todos los días, todas las noches bajo la perrita y no aparece. Yo creo que es que alguien lo tiene retenido y no lo quiere soltar. Perquè em comentaves que Zorro, si ix de casa, sol tornar. Sí, él sabe volver solo y como máximo ha tardado 1 hora en llegar a casa. Luego, aparte, ha jugado siempre mucho con ellas. Ellas lo echan de menos. Enseguida que digo, buscar a Zorro, salen corriendo. I de moment sense ningú èxit. Sin ningún éxito, nada, nada. I també el que m'havies comentat és que alguna persona inclús havia posat en contacte amb vosaltres perquè podia ser que havien trobat a Zorro, però al final era una falsa alarma, ¿no? Sí, era una falsa alarma, era otro perrito parecido a Zorro, más grande, sin rabo y un poquito más grande, pero no era Zorro. Voleu fer una crida a tota aquella gent que puga veure-lo? Sí, por favor, si alguien tiene a Zorro, por favor, que nos lo devuelva. Su dueño lo necesita y es un perrito muy bueno. No hace falta que se dé 1.000 euros de recompensa para que devuelvan a un animal. Es lo único que pido. Mis perras también lo echan de menos. Moltíssimes gràcies, Josefa. I companys, nosaltres des de Som de Casa volem col·laborar en esta recerca de Zorro i per això voldríem acabar la nostra connexió en directe amb una imatge de Zorro i per a que qualsevol persona que el puga haver vist que es posi en contacte en este telèfon. Ahí teniu el telèfon.